Carrers buits sense parades a la Rambla Nova de Tarragona i poc tràfic de llibres i roses. Així serà aquest Sant Jordi 2020, que a més s'ha posposat el 23 de juliol. Ja veurem si el 23 de juliol es pot fer, perquè segons les previsions dels científics no sé si ja estarem en condicions de fer-ho. I de tot plegat en volem parlar amb la Maria Roig, de l'Escola de Lletres. Molt bon dia, Maria, com estàs? Hola, molt bon dia. I també amb en Joan de les Lletres. Bon dia, Joan. Hola, bon dia. Escolteu-me, Joan, començarem per tu. Com estàs vivint aquests dies? Bé, confinat, treballant des de casa, amb molta feina. No m'imaginava que en aquesta situació tindria tanta feina, perquè has de fer el que fes habitualment i, a més, resoldre molts conflictes que hi ha, molts problemes de... amb tots els agents que estan implicats amb el món del llibre i amb el món de la literatura. Gent que no té la informació que hauria de tenir, gent que no ha acabat la feina que havia d'acabar, etc etc. És a dir, que l'estic vivint amb molta feina. Maria, tu com ho estàs vivint? Doncs jo suposo que una mica com el Joan, però amb un altre aspecte, en el sentit de que com a Escola de Lletres ens hem hagut d'adaptar doncs això, no? Una realitat de poder tirar endavant els cursos online, per tant, crear noves plataformes. Una mica, nosaltres com som els romàntics del paper i bolígraf i classes presencials, ens hem hagut de modernitzar de cop, diguéssim, no? Però per un costat veiem la part positiva, per l'altre és complicat perquè no tots els alumnes tenen les mateixes edats ni les mateixes possibilitats. Per tant, és una mica crear un trencaclosques per a veure com encaixem aquesta realitat amb l'Escola de Lletres. Parlarem després una miqueta més àmpliament d'aquestes realitats, però ara al principi ho comentava, Sant Jordi és un dia especial, un dia important, sobretot per la difusió, la lectura, la literatura. Com creieu que afectarà tot això enguany, a més de la part econòmica que des dels gremis de llibreters ja han dit que hi haurà una baixada forta, Maria? A veure, jo suposo que Sant Jordi no era només la venda de llibres, que és molt important, evidentment, per tot el sector editorial i per les llibreries, sinó que també hi havia moltes activitats al voltant de Sant Jordi, no? Hi ha tallers que van als instituts i, per tant, un apropament diferent també de la literatura als joves. Hi havia la Revetlla, per exemple, que se celebra a la Biblioteca Pública, on diverses entitats, no, es troben per celebrar aquest Sant Jordi. Jo crec que Sant Jordi també és una ocasió i una oportunitat on tothom es troba, des de la Casa de les Lletres, després el Joan ens ho dirà, també provoquen, no? I a part de tota l'organització que hi ha darrere, aquesta trobada amb editors, amb escriptors. Per tant, jo crec que Sant Jordi no és només la venda dels llibres i de les roses a la Rambla, que també és una part importantíssima, sinó que també és, jo crec, l'atmosfera i l'ocasió perfecta perquè hi hagi una trobada des de diferents agents i que això provoca moltes vegades altres reaccions, no? Aquestes sinergies d'una cosa porta a l'altra. I, per tant, jo crec que la gran mancança també d'aquest Sant Jordi serà el fet de que no ens podrem trobar i de que no podrem crear, no, aquestes trobades o provocar aquestes trobades que des de l'institut, escola, fins a l'editorial o fins a l'escriptor, doncs no es provocaran. I això crec que és una de les grans pèrdues també que es duran a terme durant aquest Sant Jordi. Joan, tu com ho veus? Sí, a mi de totes maneres, a veure, hi ha dues respostes a això, no? Com afecta aquesta situació al Sant Jordi d'enguany i què passarà en un futur? La part més preocupant, a part de tot això que ja ha dit la Maria, la part més preocupant és tots aquells que, d'alguna manera, els és imprescindible Sant Jordi, no? És a dir, un llibre que he publicat jo, posem per cas, mira, el Sant Jordi l'afectarà relativament. El llibre continuarà vivint durant un temps, encara que s'hauran retardat coses. Ara, hi ha una sèrie de gent, petites editorials, llibreries, etcètera, etcètera, que ho patiran molt, això. I aquest és un element molt preocupant. En aquest sentit, és una bona notícia que hem llegit a la premsa i hem sentit que, en el cas de Tarragona, l'Ajuntament ja ha decidit aprovar una línia d'ajuts al sector cultural, no només al sector del llibre, sinó al sector cultural, pel que el pugui afectar aquest confinament en què estem. Ara, hi ha una altra resposta a la pregunta que feies, que és com afectarà això en el futur. Jo crec que és un bon moment perquè tot el sector, editorials, llibreters, autors,
i tots els que hi ha al voltant, les entitats també, les entitats culturals que ens dediquem a la difusió del llibre, repensem una mica tot el sistema. Perquè una de les queixes precisament que feia el sector, els editors i els llibreters, és que l'activitat es concentrava massa en un dia i era un dia en què tothom anava molt de bòlit i que no podia fer les feines ben fetes i, en canvi, la resta de l'any de vegades flaquejava una mica la feina i els ingressos, no? Aleshores, hi ha hagut diferents iniciatives. Per exemple, aquí a Tarragona durant uns quants anys, hi va haver un intent de fer una setmana de llibre en català a la tardor. Això no va funcionar. Potser seria el moment de començar a pensar en que el Sant Jordi ha de ser no només el 23 d'abril, sinó que hi ha d'haver diferents Sant Jordis al llarg de l'any. Diferents moments punta de promoció del llibre i de venda de llibres, evidentment. Per tant, veuríeu bé que hi hagués, per exemple, diverses diades que no fossin Sant Jordi, sinó la setmana aquesta del llibre en català que tu bé comentaves, o una fira del llibre a Tarragona que no sigui el dia de Sant Jordi, sigui quan ve més l'estiu o altres coses, Maria? Jo estic molt d'acord amb tot el que diu el Joan. De fet, crec que la gran lluita i una de les coses que també fem des de l'Escola de Lletres, no, és fomentar la literatura, l'escriptura i tot l'any, o sigui, des dels 365 dies de l'any. No? I és cert, com diu el Joan, que moltes vegades des de l'escola participem en actes però ja no en creem per Sant Jordi, perquè estem molt saturats aquells dies, com bé deia ell. No? Per tant, dilatar-ho molt més, tenim tot un any per promocionar llibres, que ja ho fem, tant la Casa de les Lletres com l'Escola de Lletres. Jo crec que fem moltes presentacions de llibres, fem moltes activitats, no? I jo crec que sí, que hi haurien d'haver-hi més iniciatives i que sí que és cert que això potser permetria que durant el Sant Jordi no es trobés tot excessivament concentrat. I si això beneficia, com deia el Joan, aquestes petites editorials, que els penalitzarà molt aquesta situació, etc., doncs benvingut sigui. De fet, jo crec que en això el Joan, jo i tots els que des de la ciutat treballem per aquest sector, ens agradaria molt que no ens fessin només cas per Sant Jordi, sinó que això fos una constant. Escolta'm, ara ho comentava la Maria, per les petites editorials és un cop dur, però pels autors, que no són gran autors coneguts, això també pot ser un cop dur, no? Des del meu punt de vista, relatiu, sí, evidentment, l'autor, no et diria tan gran o petit, sinó l'autor que confia molt en aquest tipus de venda, evidentment que sí. Però tant els grans com els no tan grans que tenen una activitat més al llarg de l'any, doncs no és tan fort com el que pugui patir l'editorial o el que pugui patir la llibreria, per entendre's, no? Jo crec que hi ha, tot i que hi ha autors que tenen molts ingressos del llibre i autors que no tant, hi ha pocs autors que només visquin dels llibres. Molts autors viuen perquè també donen classes, perquè col·laboren en premsa o perquè fan altres activitats. I en aquest sentit, el cop potser no és tan dur, però una llibreria que només té els ingressos de la llibreria, el cop és més dur. Com ho veus? Crec que és un sector que el Joan pot parlar amb molta més experiència que jo i molta més coneixement, però jo estic d'acord. Al final, suposo que l'editorial i les petites editorials compten molt amb les ventes que es disparen per Sant Jordi. I això és un fet, vull dir, no... És així. Després, els autors, com diu ell, molts no viuen. Tant de bo visquéssim en un lloc que hi haguessin, no?, prou cultura i prou ajuts i prou consciència com perquè els escriptors es poguessin dedicar només a escriure, però malauradament no és així. Des de l'Ajuntament de Tarragona, com deia, ha sortit aquesta línia d'ajudes pel sector cultural, que ha de tirar endavant, però també per celebrar el Sant Jordi han sortit diverses iniciatives que es porten a terme des de la biblioteca, que seran evidentment online, que també es fan des de l'Ajuntament, etc. Com veieu aquestes iniciatives? Creieu que per la difusió que es vol fer són positives, Joan? Sí, a veure, en principi, quan no podem fer altres coses, és millor fer això, no? I en una situació normal,
L'ideal potser seria que hi hagués les dues coses, és a dir, que comencéssim a aprendre que podem fer difusió de moltes maneres. La difusió presencial, que és la que hem fet sempre, és molt bona, molt efectiva, perquè el contacte personal sempre és un plus. Però enguany les circumstàncies ens obliguen a utilitzar els contactes o els sistemes que no són presencials, que no són persona a persona, per entendre'ns, no? I en aquest sentit, ja que aquesta és la que hem d'utilitzar, benvinguda sigui. Presentacions que s'han fet a través de les xarxes o formes de difusió que es fan amb videoclips que difonem de diferents maneres o, per exemple, el butlletí de novetats literàries que distribuirem demà des de la Casa de les Lletres, crec que són coses que ajudaran a que el cop no sigui tan fort. Marina? Sí, jo crec que és el que ha dit el Joan i el que deia una mica abans, no? Al final t'has d'adaptar, la situació és la que és, i jo crec que hi ha moltíssimes iniciatives i que tothom ha intentat trobar el format ideal, doncs, per fer, doncs, això, com deia el Joan, presentacions de llibres, activitats durant Sant Jordi, concursos, contacontes... A mi, a vegades, el que em fa por és que potser estem tot el dia fent teletreball, no? I això de la pantalla, al final, acabem una mica sobre... carregats, no? I que si a l'oci o la part més lúdica també és a través dels aparells electrònics, ordinador, mòbil, jo crec que a vegades costa o s'atura directament, no? Per tant, és complicat, no és fàcil. Estem, a més, no és una situació normal, no estem bé. Jo sempre ho dic, no tenim angoixes, ens estem adaptant a una feina complicada, estem tot el dia connectats, tot el dia provant noves plataformes, i si tot això també ens arriba per aquí, a vegades és difícil, perquè costa, i això jo crec que tots som conscients, no? A més, jo crec que la primera setmana de confinament, les primeres dues setmanes, vam començar a regalar cultura a tort i a dret, no? Hi havia presentacions de llibres, concerts, jo crec que no, teníem l'agenda més atapeïda que mai, no? Uh-huh. I, bueno, jo crec que de manera, no, relaxada, doncs s'han anat fent diverses propostes per Sant Jordi, s'han parlat diverses entitats per no solapar-se també, i jo crec que al final és tothom, des d'on pot i com pot, s'adapta a aquesta situació i es fa el que es pot. És evident que no sabem com respondrà la gent per això que deia, perquè jo, que treballo en altres sectors culturals, veig que la gent també arriba a un punt que estem una mica saturats perquè estem tot el dia davant de l'ordinador, no? I si la feina és a través de l'ordinador i l'oci també, a vegades això cansa una mica. Això sí que ho hem anat notant en altres sectors també. Però és l'única manera que tenim ara mateix. Sí, és aquella sensació de tanta pantalla, tinc ganes de tirar-me al sofà i no mirar res que no sigui una pantalla, perquè és veritat, almenys a mi em passa que acabo els dies molt saturada de pantalles. Tot i això, a part d'aquesta celebració en línia que es farà aquests dies, també s'ha canviat la data i s'ha proposat el 23 de juliol, que veurem si es pot fer. Jo no estic segura de que es pugui acabar fent tot això, sobre el nou Sant Jordi, que serà aquest 23 de juliol. Com ho veieu, Maria? Per nosaltres és estrany perquè, clar, quan Sant Jordi es fa el dia que toca, que és el 23 d'abril, nosaltres estem en ple curs de l'Escola de Lletres, per tant tenim molt moviment a l'escola, amb els tallers, participem a la revetlla de la biblioteca, per tant ens agafen plena activitat de l'escola. El 23 de juliol no sabem si es durà a terme, si es du a terme, molts cursos de l'Escola de Lletres hauran acabat. Pot ser que tinguem algun curs d'estiu per recuperar això, que no... però clar, serà una situació estranya. Com tu dius, no sé si podrem fer aquestes aglomeracions per la Rambla, tampoc per anar a comprar llibres. Vull dir que entenc la intenció, em sembla magnífic, serà un dia doncs, del llibre potser, no? O un dia dedicat doncs, a la literatura, i em sembla molt bé, però no sé, des de l'escola no et puc dir com ho viurem, perquè no ho sé, perquè ara mateix ens adaptem com dia a dia. I tampoc no som, jo crec que ningú pot dir exactament el format d'aquest dia 23 de juliol. Per tant, jo crec que anirem veient una mica tal com s'acosta la data i a veure com ho podem fer tot això. Uh-huh. Joan? Sí, jo estic d'acord essencialment amb això que acaba de dir la Maria i també amb el que deies tu abans. Hi ha dubtes respecte de si el dia 23 de juliol podrem fer
un Sant Jordi normal o també haurà de ser un altre Sant Jordi estrany. En qualsevol cas, ara el que se'ns obre és una oportunitat, i és el que hem volgut insistir des de la Casa de les Lletres, l'oportunitat de tenir un Sant Jordi de 3 mesos. És a dir, pensar que des d'ara, des d'aquest moment, des d'aquesta setmana, comença un Sant Jordi que, en principi, si tot anés bé, tindria la seva culminació el 23 de juliol. I que, per tant, durant aquests 3 mesos hem de fer un seguiment per anar-nos adaptant a les novetats i per anar improvisant una mica. Si el Sant Jordi del 23 de juliol pot ser semblant al 23 d'abril o no, ja ho veurem. En qualsevol cas, són 3 mesos en els quals valdria la pena que utilitzéssim tots els sistemes que tenim a l'abast per fer difusió del llibre i de la lectura i que la gent, els lectors, els compradors de llibres, vagin anant fent els seus encàrrecs a través dels webs que tenen les llibreries, que són les que necessiten més, perquè són els últims de la cadena, són els que necessiten més tenir aquest contacte amb el públic lector, no? És a dir, cal que les llibreries notin moviment, notin interès, perquè aquest interès de les llibreries es trasllada a les editorials i de les editorials es trasllada als autors. I d'aquesta manera patim menys les conseqüències d'aquest confinament literari. Una pregunta uns dies que hem rodat pel cap, i això parlem molt de públic lector, però en moltes ocasions aquest públic no és lector, doncs que hi ha gent adulta i les escoles tenen paper important, no?, en la difusió de Sant Jordi. Com creieu que pot afectar això entre els joves i els joves i la casa envoltada de la vida? Nosaltres, per exemple, com a Escola de Lletres, anàvem a fer tallers en alguns instituts de la ciutat, acollint doncs, l'ocasió d'això de Sant Jordi, per presentar una mica l'escola, per fer tallers de creativitat literària, no? Això que deia abans i que el Joan remarcava de la presència i de fer les coses, aquest contacte humà. Home, jo crec que se'n ressentirà, perquè a més jo crec que les escoles no, fan sempre concursos per Sant Jordi, crec que els mantindran probablement i que es faran igual, no? Però és evident que quedarà més, vaja, crec que quedarà una mica més diluït, no? Perquè al final Sant Jordi no deixa de ser un dia que tots volem sortir al carrer, no? I que tots volem respirar aquest aire que es respira de literatura, de llibres, que l'escola fa a vegades fins i tot horaris especials, no? Perquè en puguem gaudir. Vull dir que jo crec que potser una mica es diluirà. Sé que hi haurà concursos igual, que els professors probablement faran tot el que podran, no? Però, bueno, jo espero que es pugui mantenir una mica aquest esperit i que la feina amb els joves, com deia el Joan abans, no ha de ser només el 23 d'abril. Inculcar la passió per les lletres, per la literatura als joves, és una feina constant que s'ha de fer sempre, que s'ha de fer sempre. Tot i que el 23 d'abril ajudi, és una feina que no hem de deixar de fer cap dia de l'any. Joan? Sí, jo penso que aquest Sant Jordi posa l'escola en una situació molt complicada, perquè d'una banda la canalla en edat escolar a casa és un problema molt greu per la canalla en principi, per aquest confinament que és brutal, i posa també en una situació complicada els ensenyants, els mestres, que han de fer la mateixa feina, és a dir, han d'intentar mantenir activa l'activitat des de la distància. A mi em consta perquè convisc amb una mestra, que la feina que s'està fent és tan o més intensa que quan hi ha classe. El que passa és que el resultat no pot ser mai el mateix. És a dir, si veiem aquests dies, per la xarxa circulen molts vídeos i muntatges audiovisuals referits a activitats que fan diferents escoles. Algunes escoles han fet contes, algunes escoles han fet recitals de poesia, etcètera, etcètera. Però, esclar, la presència física de l'alumne davant del mestre i el feedback que es crea entre ells no és el mateix. Tampoc el fet que puguin sentir la proximitat doncs, de la Rambla amb llibres, perquè per la canalla no s'acaba tot en l'horari escolar. També hi ha el moment en què surten a l'escola i poden anar a la Rambla. El fet que no hi hagi això, evidentment que és una pèrdua per ells. Però en qualsevol cas jo volia remarcar una mica això, no? que s'està treballant molt
però que l'efecte, el resultat, no pot ser de cap manera el mateix. Ja, Prena, com veieu el futur? Sé que és complicat, tothom el veu bastant negre, però vosaltres, des de les vostres entitats, Joan? A veure, el futur, jo crec que el que està passant canviarà moltes coses, ens obligarà a repensar moltes coses. Com deia abans, em fa patir aquells pels quals representarà un cop o pot representar un cop del qual els resulti molt difícil alçar-se. Penso, com dèiem abans, en editorials molt petites, penso en algunes llibreries, també, però també confio que la societat i les institucions sabran reaccionar creant els canals d'ajuts que permetin que se'n surtin, no? També. Ara, més enllà del problema que puguin tenir en aquest moment, per aquesta circumstància que està passant, jo crec que haurem de canviar algunes coses. I haurem de canviar, per exemple, hi ha un element que ja és un element que ve de fa temps. Hem estat molt acostumats i impassibles davant un fet que està passant, i és el creixement del comerç digital. El creixement del comerç digital, el comerç a través de xarxes, de plataformes internacionals, multinacionals, etc., està fent molt de mal, molt més que el coronavirus, a determinades establiments petits, a determinades llibreries. Potser és el moment que ens replantegem algunes coses en el futur. No sé quines, però la crisi per la qual estem passant ens ajudarà en certa mesura, a posar-nos les piles per trobar les solucions adequades. Maria, tu també creus que canviaran moltes coses? Sí, i de fet, jo crec que nosaltres ja ho hem notat, no? Nosaltres no teníem cap curs online i ara resulta que en tenim 4 o 5 ja d'activats, no? Això segurament farà que l'escola de lletres mateixa canviï. Tindrem els cursos presencials, però probablement a partir d'aquesta experiència tindrem cursos online i, per tant, arribarem a moltes més llars i molts més indrets que fins ara potser doncs, les persones no es podien desplaçar. No? Per tant, per nosaltres, vist forçats per la situació, collim d'alguna manera positiva aquesta part, no? I veiem com en aquest sentit doncs, a nosaltres ens ha ajudat a créixer d'alguna manera. No? Això per un costat, evidentment, hi ha després els contres. La situació ara mateix no és fàcil perquè, com dèiem, no tothom està adaptat, ens hem hagut de mirar alumnes, etc. Però collint també després del que deia el Joan, el tema de la compra online. A veure, senyors, tenim unes llibreries a la nostra ciutat que tenen unes webs perfectes i que es pot comprar perfectament online. Per tant, per què anar a comprar grans plataformes desconegudes quan pots ajudar, no?, les llibreries, com deia el Joan, de la nostra ciutat? És que ho dic perquè jo hi entro en aquestes webs, no? I els nens trien el seu llibre i els adults triem el nostre per feina, te'l demanen. Vull dir que tenim totes les facilitats del comerç, en aquest sentit, quan parlem de les llibreries, que ens posen al nostre abast. Vull dir que això sí que crec que tots hauríem de ser més conscients i fomentar el comerç online, però també de productes que es venen a la nostra ciutat, de comerços de la nostra ciutat, esperant també que hi hagi les ajudes, com deia el Joan, no? I aquesta consciència per part de les entitats públiques dels ajuts. I després, una de les coses que jo crec que estem aprenent, que no sé després si la gent se n'en recordarà d'això, perquè crec que tenim una tendència a oblidar els humans bastant, bastant ràpida, però resulta que tothom necessita música, tothom necessita llibres, tothom necessita, no?, cultura per passar millor aquest confinament. Al final, fins i tot, no diuen que és saludable, no?, totes aquestes eines culturals que tenim a l'abast per viure millor aquest confinament. Doncs si la cultura també és salut, comencem a cuidar també com es mereix, no? Si realment tots necessitem aquesta cultura per viure millor aquest confinament, per desestressar-nos, per estar més tranquils, doncs si això és així, doncs potser que ens posem les piles també en aquest sentit, no? Perquè sempre l'hem relegat, no?, com l'últim mico, i potser era molt més important del que sempre havíem pensat. Ja no només per distreure'ns i com a oci, sinó també com a salut. Doncs veurem, ojalà comencem a valorar més la cultura, la literatura, totes aquestes coses que estem fent aquests dies i veurem com continua tot plegat, si finalment el Sant Jordi el 23 de juliol es pot fer o no es pot fer. Moltes gràcies, Maria Roig, per atendre'ns un dia més. Gràcies a vosaltres. I també moltes gràcies a moltes gràcies. Que vagi molt bé.